Fem ara el repàs dels resultats dels equips de cardedeuencs. El passat cap de setmana el Cardedeu va apallissar el Lourdes per 6 gols a 0. Actualment el Cardedeu es troba a la part mitja, manté la desena posició amb 38 punts per darrere del Martorelles i del Llinars. El líder del grup continua sent una setmana més el Sant Celoni. Aquest cap de setmana els cardedeuencs s'enfrontaran a la Sabadellenca. Pel que fa al bàsquet, els de casa també van guanyar i en aquesta ocasió d'una manera contundent contra el Taià, per 70 a 51. L'Autorex se situa en sisena posició de la taula amb 37 punts per darrere de Lliçà d'Amunt i del Minguella. El líder del grup és el Tiana. Aquest cap de setmana els cardedeuencs juguen contra Badalona. Parlem ara d'handbol. L'equip de Cardedeu va guanyar davant el Calella per 35 a 33. Actualment se situen en segona posició de la fase de permanència de Primera Catalana amb 17 punts. Per davant només té el Sabadell amb 18 punts. Aquest cap de setmana els cardedeuencs visiten el camp del Cornellà. I també van guanyar les noies de l'handbol Cardedeu davant la cooperativa per 32 a 25. Actualment les cardedeuenques ja són quartes de la classificació per darrere del líder el Vall d'Oreix, el Granollers i el Canovelles. Aquest cap de setmana hi ha jornada de descans per les jugadores d'handbol Cardedeu. Anem ara amb els nois del futbol sala que van imposar-se al Martorelles per 3 gols a 1, repetint el resultat de la jornada anterior. Els cardedeuencs són setens amb 28 punts per darrere del Martorelles i del Parets. El líder del grup de Primera Territorial és l'Iris Sol. Aquest cap de setmana s'enfronten al Sant Vicentí. Per últim, parlem de les noies del futbol sala que van perdre davant el Castelldefels per 5 gols a 3. Actualment són onzenes amb 17 punts per darrere del Gironella i del Sant Cugat. Lidera la classificació el Mataró. Les cardedeuenques s'enfronten aquest cap de setmana al Vilassar de Mar.